Nova manifestació estudiantil, aquest cop contra l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola i en defensa de la sobirania catalana i per exigir l'alliberament dels presidents de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, i d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. Una quarantena de joves convocats pel Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans s'han concentrat a les 10 del matí a la porta de l'Institut Montserrat Roig. Sota el lema República Ara, els joves s'han manifestat pels carrers de Terrassa exigint que s'apliquin els resultats de l'1 d'octubre. Durant el recorregut hi ha hagut dues aturades. Davant de la seu del Partit Popular i a l'entrada de l'estació dels ferrocarrils de la Generalitat. Els dos punts han llegit manifest on s'expliquen les seves reivindicacions. Avui diem república, ara perquè defensem la nostra sobirania fins al final. No ploris per una terra que lluita, lluita per una terra que plora. Els estudiants terrassencs han agafat el tren per sumar-se a la manifestació de les 12 del migdia a la plaça Universitat de Barcelona. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i la plataforma Universitats per la República són les dues entitats que convoquen aquesta nova mobilització.